Bon dia, arriba la previsió meteorològica per parlar d'un cap de setmana que tindrà un poquet de tot, perquè tindrem bastantes estones de sol, però sobretot allò que notarem és un descens de la temperatura. Com sempre, repassarem fotografies avui per començar l'espai de meteorologia amb aquesta sortida del sol d'avui de matí, amb un dia realment tranquil, perquè avui de matí hi havia moltes estones de sol. De fet, han tingut grans clarianes, a diferència de dies passats, i tan sols hi havia qualque boira, i també alguns núvols baixos a punts d'interior. Però, per exemple, cap a la mà hi havia un dia realment plàcid. Imatge de Menorca, també avui de matí, amb un temps bastant tranquil. Hi havia qualque alto cúmul, que també ha donat una coloració espectacular. Imatge també preciosa, en aquest cas, aquella punta que surt allà en el fons, el Puig de Galatzó. Però, com dèiem, un de matí realment espectacular, fins i tot en qualque moment, perquè el dia era això, radiant, des del port de Pollença, també des de Mondragó, a l'altre extrem de Mallorca, interior de Menorca, també unes floracions que recorden la primavera i la feina també dels pol·linitzadors. Ara som a la seva època. El dia, però, es presenta en canvis perquè avui cap vespre sí que arriba una petita línia de front que mos farà, sobretot, incrementar els núvols i no descartarien que arribés a fer qualque ploguda, però serien coses molt puntuals. Aquesta és l'animació d'imatges del satèl·lit Meteosat i aquí tenim una línia de front que és bastant esquifida. Realment no és un front molt actiu, però tot d'una que ha tocat la Mediterrània s'ha començat a reactivar una miqueta. De fet, també han crescut alguns núvols cap a l'interior de Mallorca, en menor mesura la resta de les illes, però pensam que avui cap vespre aquests núvols, en teoria, haurien d'anar més, o com a mínim això assenyalen els models, encara que el front sigui esquifit, pensant que en qualque moment podrien arribar a tapar del tot el cel. I quant a la previsió per aquestes pròximes jornades, en el mapa isobàric, l'anticicló, que aquest dia ens acompanyava, bascula una miqueta cap a l'Atlàntic, amb un centre principal, i el centre secundari, situat aquí a la Mediterrània, se desdibuixa una miqueta en vista diumenge. I estarem a les portes d'una segona línia de front que obrirà l'entrada, o serà la porta d'entrada cap aquí, cap a la Mediterrània, d'una massa més freda que aquesta que tindrem en vista demà dissabte, que prové del centre del continent europeu i que segurament quedarà per establir-se bona part de la setmana que ve. Per tant, tenim alguns matisos, alguns canvis a la vista. De moment, avui cap vespre, ja tenim els primers matisos i els primers canvis, perquè aquella línia de front, a mesura que s'atraqui, taparà el cel, sobretot cap a punts del nord de les Balears, i ja al vespre de tard, o fins i tot durant la nit, podria fer qualque brusca, pensant que preferentment a les Pitiusos o a Mallorca, no la descartam a Menorca, però no la simbolitzada. La temperatura avui se manté sense canvis, amb valors de 22 a 23 graus, fins i tot a punts d'interior, això ha passat en el cas de Mallorca. I en contrast, una vegada hagi passat aquesta línia de front, demà serà un dia bàsicament assolellat, però en creixement de núvols cap a l'interior de Mallorca, bàsicament en vista migdia. N'hi pot haver qualcun de decoratiu a Menorca, també cap a les Pitiuses, i a diferència d'avui, no esperant precipitacions, i això sí, el termòmetre que té tendència a baixar. Però si un dia serà el que notaran la baixada, serà en vista diumenge, sobretot al cap vespre. Diumenge, aquella segona línia de front tampoc és especialment activa, però podria tornar a deixar algunes precipitacions esporàdiques, aïllades, en forma de petits ruixats, preferentment cap al nord de les Balears. La situació marítima aquestes pròximes hores ve marcada per aquesta entrada de xaloc, o fins i tot de component sud, en el cas del llevant de Mallorca, també de les Pitiuses, i en canvi seria de llevaig a la resta de la Mediterrània Occidental. L'àrea de baixes pressions així fa girar aquestes pròximes hores, les altes i les baixes, evidentment. Bé, l'abans de previsió, allò que començàvem a parlar, de que sembla que aquesta línia front de diumenge obriria les portes a una setmana més fresqueta, realment aquesta és així la previsió, perquè tot allò que baixin les temperatures diumenge no ho recuperaran ni dilluns ni dimarts, i sempre amb dies insegurs, en creixement d'alguns núvols, pot ser qualque ruixada, que seria més evident en vista dimecres, quan continuarien baixant les temperatures, sobretot les màximes diurnes, quedarien bastant frenades per ser un mes de març. Probablement s'assemblin més a les d'un mes de febrer, un mes de febrer que, per cert, enguany no ha estat en absolut gens fred. Aquí ho deixem, que vau de passar un bon cap vespre i bon cap de setmana.